Queda nada más que agradecer al que también es mi colegio la renovación de este acuerdo que tenemos firmado y supongo que bueno, el ánimo de los APIs está volver otra vez a resurgir como espero que el NASIC está empezando a partir de este fin de semana. Sabemos que es un momento difícil, ¿no? Como API lo estamos pasando, pues como lo estamos pasando. Y como club, pues también. Espero que los dos juntos empecemos esta ascensión y remontemos vuelo. Muchas gracias una vez más y en la parte que me toca como API, contento. En la parte que me toca como presidente del NASIC, pues más contento todavía. Gracias. Bé, avui renovem aquest patrocini de les samarretes dels jugadors del gimnàstic de Tarragona. Amb aquesta serà la segona temporada en què el logotip API recolzarà l'equip tarragoní i es mostrarà a Tarragona i al reste d'Espanya. Amb aquesta acció i per part del Col·legi dels APIs, pretén transmetre al col·legiat i a la societat en general la responsabilitat social de la nostra entitat. El col·legi, igual que el club, també té una funció social a la província i no hi ha dubte que com a referent més important del sector en el nostre àmbit territorial podem potenciar la nostra marca, la nostra imatge corporativa. Hem anat constant des de l'inici a la nostra col·laboració en diverses similituds entre el NASIC i el COAPI de seriositat, de lluita i superació, perquè en temps difícils com els que estem, hem fet un esforç i les dues entitats per aconseguir ser el primer referent immobiliari i futbolístic de la província i per continuar estant en bona posició. Uns fets que el president del club, senyor Josep Maria Fernández, com a gent que també és de la propietat immobiliària, també coneix i ho coneix molt bé. La temporada passada vam vaticinar el que el NASIC aconseguiria mantenir-se a la seva divisió i molts col·legiats van estar presents sobretot a l'últim partit que es va jugar a casa i que van guanyar. Enguany i després de la victòria del diumenge tot apunta a la permanència. Des d'aquí doncs volem encoratjar-vos i animar-vos sumant els vostres esforços per aconseguir l'èxit, un èxit que també serà nostre. Gràcies.